Hola, amics del canal, benvinguts i benvingudes una vegada més. Avui anirem a tocar, a indagar en un tema molt especial. Com és que el Leo Messi ha sigut capaç de guanyar aquesta vegada amb la selecció d'Argentina? Ho ha provat moltíssimes vegades i fins ara no ho havia aconseguit. I aquesta matinada ha assolit un triomf amb la selecció absoluta, una Copa Amèrica, campions d'Amèrica, que fa que tots aquests anys de la seva carrera sí, culminin amb aquest punt després d'intentar-ho moltes vegades i d'estar a punt d'arribar a diverses finals. Ho abordarem des del punt de vista de la biodescodificació. Així també podem veure com els arquetips o com els programes inconscients funcionen amb nosaltres, portant-ho a les nostres situacions del nostre dia a dia. Com la majoria potser no sabeu, jo fa molts anys havia jugat a futbol i vaig estudiar després per entrenador i vaig fer tots els cursos fins a tenir el carnet d'entrenador professional. El que passa que només vaig exercir uns anys en categories intermitges. Us dic això perquè el futbol és un esport que m'agrada molt, no el segueixo com molts anys abans, però sí que els partits que jo crec que són interessants, que són importants, que em venen de gust de veure, doncs els veig. I més o menys sí que una miqueta per sobre ho vaig seguint. Clar, doncs durant tots aquests anys, sent d'aquí, de Catalunya, i sent seguidor del Barça, doncs el Messi és un dels jugadors, sí que més atenció tots hem posat i evidentment jo també el segueixo. Llavors també tenia ganes de que guanyés una Copa Amèrica, sí, perquè amb el Barça havia guanyat moltes coses, però amb la selecció argentina va guanyar els Jocs Olímpics, però amb la selecció absoluta no ho havia aconseguit. Llavors, per quina raó no ho havia aconseguit i ara sí ho ha aconseguit? Hem de partir des de la base de la metafísica o de la biodescodificació, en què allò que passa, el que experimentem com a real, el que passa en la realitat, tot això que es dona en la realitat, en el que experimentem com a real, és un efecte que té una causa anterior i aquesta causa està en la consciència, sí, en el pla no tangible, en el pla mental, que pot ser moltes vegades també inconscient, sí, però el no tangible crea el tangible, el pla mental crea el pla material. Llavors, fins ara no ho havia aconseguit i ara sí. Quines diferències hi ha? Què podem trobar? El cas de Leo Messi era un cas que havia estudiat moltes vegades, inclús amb el meu company argentí, molt reconegut en biodescodificació, Pablo Vázquez Kunz, que tenim un canal de YouTube que durant una època, fa uns anys, vam fer uns quants vídeos que el podeu trobar amb Biogol, i allà també abordàvem el cas de Leo Messi. Bé, doncs fins ara no ho havia aconseguit. Què hem d'entendre? Que la ment inconscient té una informació i aquesta informació d'alguna manera fa que tinguem uns programes, que sentim unes determinades coses i per tant que fem unes determinades accions i obtinguem uns certs resultats. I si no podem aconseguir els resultats que desitgem a la nostra vida, hem d'anar a revisar què hi ha en aquest món interior, sobretot inconscient, i quines són aquestes creences, aquests programes que ens estan limitant a aconseguir allò que volem. I moltes vegades coses que pràcticament ja tenim a la mà i en l'últim moment se'n van. Sí, com li ha passat amb el Leo, amb alguna de les finals, amb algun dels tornejos que havia jugat, que inclús havia perdut a la tanda de penals. Argentina és la mare, sí, de Messi. Hi ha la mare biològica, la seva mare, hi ha Argentina, la pàtria, que en el fons també pot ser la mare, i per l'inconscient pot trobar una gran similitud. Sí, la mare. Què passa amb la mare? Que quan ell era jove tenia problemes de creixement i Argentina no podia fer front a la seva malaltia o les despeses econòmiques que suposaven fer-se càrrec de la malaltia als clubs on podia fitxar. El va fitxar el Barça i el Barça es va fer càrrec d'aquest acompanyament mèdic, d'aquest treball i d'aquesta medicació perquè ell pogués poder desenvolupar el seu cos d'una altra manera i pogués arribar a tenir una alçada sí, de persona adulta, si no s'hagués quedat petitet. Doncs aquest tractament se'n va fer càrrec al Barça. Llavors, Argentina no li va donar la possibilitat de jugar a futbol, el Barça sí. A més, el Barça, Catalunya, és el lloc on ell juga, on ell creix, va venir jovenet al voltant dels 12 anys, crec, on madura com a futbolista i on aconsegueix els grans èxits. Per la ment inconscient, així com la mare pot ser la pàtria, doncs el lloc on ens guanyem la feina sovint és el pare. Per tant, ell va ser el pare, va ser el Barça, qui el va acompanyar a créixer, a fer-se adult, a tornar-se el futbolista que s'ha tornat i a guanyar-ho pràcticament tot i a ser considerat el millor jugador de futbol del moment i per la gran majoria de la història. Llavors, quan ell se'n anava
a la selecció d'Argentina, tot i que amb el Barça desplegava tot el seu potencial i aconseguia grans èxits, allà semblava que hi havia alguna cosa que el bloquejava. Sí? De fet, l'Argentina no li va donar allò que necessitava per créixer. Sí, és com un ressentiment a la mare. A més, inclús la mare biològica, quan va venir a Espanya, i s'ha d'entendre, perquè era molt jovenet, era una de les que s'oposava a que ell viatgés a Barcelona tan jove i afrontés aquesta experiència. I va ser el pare el que el va acompanyar. Llavors, a nivell inconscient, hi pot haver un conflicte, un ressentiment cap a la mare, que això fa que quan defensi els colors d'Argentina no ho visqui amb la mateixa naturalitat que com fa amb el Barça, que se senti condicionat o que hi hagi una ràbia inconscient i, per tant, encara que vulgui, al final aquests programes inconscients, aquestes creences, l'arquetip de la mare, fa que no ho pugui aconseguir. Llavors, què ha passat en aquest moment? Sí? Si anem a Argentina, allà hi va haver el considerat per ells el déu del futbol, el Maradona, i a més Messi se'l comparava molt, sí, amb Maradona, i Maradona va morir fa uns mesos. O sigui que és com una mort simbòlica de la mare, sí, el déu que adoraven, a l'Argentina que es coneixia, que s'associava a Maradona, cau, mor. Per tant, ja no hi ha com aquesta pressió a l'hora de defensar els colors d'Argentina. I amb el Barça, curiosament, perquè si amb Argentina hi tenia una pressió extra, també era com em dec al Barça, que és qui m'ha fet créixer, qui em paga, qui m'ha tornat la persona i futbolista que sóc. Doncs, curiosament, el 30 de juny d'aquest any va acabar el contracte i està sense equip. Tots que l'associem al Barça, ell no té club, per tant, no és del Barça. O sigui, s'ha quedat sense mare, sí, amb la figura representativa de Maradona que representava l'Argentina, ja no té aquella pressió o aquell voler demostrar i sentir que no pot, sí? I no té el deute o el deures al pare. El Barça sí que és el que el paga perquè ja no és jugador del Barça. O sigui, s'ha llibrat de la mare i s'ha llibrat del pare. I llavors pot jugar amb Argentina des d'un altre estat emocional. Sí, aquests arquetips que hi havia del pare i de la mare aquí dintre la ment, per tant, aquestes creences, aquests programes que funcionaven de forma automàtica, inconscient, s'alliberen i què passa? Que aquest nou estat fa que amb el grup, amb l'entrenador, inclús amb el país, l'experiència sigui neta, natural, com hauria de ser tot a la vida i per tant pugui fluir i finalment es pugui coronar com a campió, cosa que m'ha agradat moltíssim. Això simplement és una opinió, és un punt de vista, és una reflexió des del punt de vista de la biodescodificació. Hi ha molts altres casos, ho he vist amb d'altres futbolistes, que en un moment donat surt a la llum que Hisenda els ha denunciat per impagaments i el partit següent és expulsat per vermella directa, o recordo un entrenador que no havia aconseguit mai títol, se li va morir el pare i aquella mateixa temporada va fer campió a l'equip. O sigui que trobem moltes coincidències o sincronicitats d'aquestes. Llavors, simplement, com que són dos temes que m'agraden molt, o sigui, biodescodificació, autoconeixement, desenvolupament personal i el futbol, i he procurat fer aquest vídeo curtet perquè si algú li pot ajudar a crear-se una idea de el que està vivint en les pròpies carns i de quina manera ens està afectant, perquè moltes vegades, encara que el pare i la mare no estiguin presents, és com si tinguéssim un jutge dins i quan fem alguna cosa ens en recordem d'ells com si per dintre algú ens digués que estem actuant malament. Si realment adquirim la maduresa emocional quan pare i mare ja no ens poden influir. I aquestes circumstàncies han fet amb el Leo Messi que a pare i mare no influïssin i, per tant, pogués alliberar tot allò que portava dins i al final pogués aconseguir allò que tant ansiava, aquest gran títol amb l'Argentina. I tant de bo, tot i que no sé quants anys de carrera li queden, perquè ja és un jugador veterà, però que pugui tenir molts més èxits. Moltes gràcies per veure el vídeo, espero que t'hagi aportat, espero que t'hagi ajudat, que inclús que t'hagi despertat alguna de les coses en què passen tu, que hi hagis trobat una relació que t'hagi ajudat a connectar punts, i si no n'estàs, et convido que et subscriguis al canal i que em segueixis, que aniré penjant vídeos que espero que t'aportin molt i t'ajudin a entendre molt més, perquè
L'autoconeixement és la base del nostre èxit personal, és la base de la nostra evolució, de la nostra expansió i, per tant, aquí estem per col·laborar, aprendre tots junts i millorar dia rere dia. Moltíssimes gràcies i que acabis de passar un dia espectacular.